València Estriada, seu del segon congrés internacional Connecting Plus, una trobada a la que acudiran més d'una trentena de nacionalitats diferents. Es tracta d'un fòrum empresarial que es celebrarà en el Palau de Congressos els pròxims 1 i 2 de desembre. L'objectiu és abordar els canvis socials i econòmics, transformacions que estan alterant els models de gestió empresarial i els processos de creixement. Que també se pretende, i així lo dice el nombre, Connecting Plus, es conectar, ayudar a conectar, y de hecho vamos a tener presencia, creo que es algo muy importante, de visitantes o congresistas de 26 países diferentes y de todo el territorio nacional. Per a aprofundir en el assumpte, es compta amb líders de primer ordre, com un Premi Príncep d'Astúries en Ciències Socials o l'assessor cap del Gabinet Econòmic d'Obama. Hay un bloque que viene a hablar del tema de la revolución de los datos. Sabemos que está muy de moda el tema del Big Data, otros hablan de Smart Data. Tenemos un bloque científico que llamamos, que es un poco en el que queremos hablar un poco de los límites entre la ciencia y la ética, la revolución de las bios lo llamamos, y como no podía ser menos, en un congreso organizado por la Asociación de Mujeres, un grupo de liderazgo en femenino. Este fòrum empresarial està coorganitzat per dues institucions que treballen per l'apoderament de les dones. El resultat, un congrés amb participació d'empresaris i empresàries provenients de diferents nacionalitats, units per afrontar els desafius de les noves economies.